Estimats, estimades, benvingudes a Varietés a les cantonades, el videopodcast on, vine, anem viatjant pels racons i raconets de les Terres de l'Ebre, descobrint i donant veu als artistes i creatius del territori. Avui arrenquem des d'un municipi que és molt més que musclos, ostres, delta i arròs. No. Jo aquí veranejava uns peixets que em fotia al varadero, punt de trobada, amanideta tropical. I després, cine a la fresca, què vols demanar més? Aquí s'amaguen moltes persones creatives. Qui? La videoartista Alba G. Corral, el director del multipremiat Eufònic i també la personeta en la que anem a parlar avui, Ana Vizcarro. Ella és patronista i modista i diu que no és artista. Les persones que coneixem la seva feina flipen, però bueno, saps què? Que li preguntarem a ella. Col·lectiu Cultura presenta Varietés a les cantonades. Hem quedat en ella al seu espai per a conèixer qui és Ana Vizcarro dintre del seu ecosistema. Ana, hola. Ei. Bon dia, com estàs? On estic? On m'has portat? Al Corte. A la Corte? A la Corte. Bueno, en veritat és l'Overlook. L'espai és l'Overlook. Quan he posat Google Maps posava Overlook i m'ha enviat a un altre puesto. En veritat és Overlook, que és el nom de l'hotel del Resplendor. Oh! Perquè en veritat les màquines, una de les màquines és l'Overlock, que s'utilitza per confeccionar. Llavors l'Overlook és l'hotel del Resplendor, doncs això. I xim-pum. L'Overlook. Per a trencar el gel, 10 preguntes ràpides, me les contestes pim-pam. Vale, va. Sí? Blanc o negre? Negre. Recte o tort? Tor. En màquina o a dit? Ha dit. Chanel o Versace? Chanel. Bunyolets o croquetes? Bunyolets. Descalça o en sabates? Descalça. Ser criticada o ser invisible? Ser criticada. Boli o llapis? Llapis. La platja del Suís o el Trabucador? El trabucador. Amposta té platja, sí o no? He de dir sí o no? Crec que ja has contestat. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Anna, ets l'exemple de ser creativa i fer-ho des del territori. Tu ets un gran exemple d'això. Bueno, entre molts. Entre molts. No, entre molta Però gent. tu tens tota aquesta combinació. Sí. M'han contat que vas renunciar treballant a Adolfo Domínguez. Això ja s'ha quedat com la leyenda. Sí, vaig renunciar. Com ha sigut això? Perquè vaig renunciar, perquè era un moment que venia vaig estar un any a Venezuela. Vale. Llavors venia d'estar allà un any, tenia ganes de tornar al poble i vaig tornar i quan me van entrevistar i vaig passar tota la criba a nivell d'Espanya, mira, el dia de l'entrevista no em vaig sentir gens... No em va agradar, jo era molt fan d'Adolfo Domínguez abans d'aquell moment, als 80, però després va arribar el dia i no. És una prioritat per a tu treballar des d'aquí. Una, que era una prioritat perquè havia de marxar a Ourense, vaig dir, ui, passo, i l'altra perquè parlant no me va donar cap bona sensació i... A què et connecta el territori? Per què aquesta obsessió de fer-ho des d'aquí? Doncs xica, perquè al final resulta que sóc més del poble del que m'havia pensat. Jo, quan era jove, de la colla que érem d'amigues, sempre era la que me n'anava i no tornaria.
I... Ho tenies molt clar, llavors, que tu te n'aniries... Sí, ho tenia claríssim que me n'anava. On te'n vas anar? Vaig anar a estudiar a Barcelona, Vale. però era com, jo me'n vaig i jo ja... I després me'n vaig anar compte de que necessitava. Quan vas dir això? Pues no ho sé, suposo també donar-me en compte de trobar-me en la realitat, no? Arribar a Barcelona, estudiar disseny, en aquell moment, la gent, donar-te en compte de que tu no ets res especial, que estàs allà en un món on hi ha moltíssima gent que és molt especial i tu només ets una coseta que està allà. Llavors, el moment en què me'n vaig donar compte de que no tenia ganes d'entrar en unes competicions per a les que me considerava que no estava preparada, i llavors, per a quedar-me fent lo bàsic a la ciutat, preferia estar al poble. Hi ha molta gent que quan li expliques això, me relaciono molt en el que acabes de dir. És com, ja, però allí t'amagues d'alguna manera? Hi ha una comoditat, però hi ha un amagar-se també en aquesta elecció? No, jo trobo que no, perquè si hi hagués un amagar-se, tampoc no estaries fent res, seria perquè renuncies a tot, no? I tu baixes i seguixes el camí. Seguixes fent la teua. I seguixes, no sé, seguixes en projectes tot el rato, però, bueno, a una altra escala, que està més apamada per a tu. Jo ho necessitava sentir que dominava l'espai. Anar-te'n, no? I després poder fer aquesta reflexió després. Sí. Les Terres de l'Ebre, ara, la gent que vol ser artista des d'aquí. La gent que vol ser artista, jo no soc artista, jo soc Què ets, tu? una ment creativa, però artista. Vale. Que no m'agrada, però no m'agrada perquè és com, no sé, me sento com una intrusa, no? Jo no ho soc, jo tinc molt clar el que és per a mi ser un artista i, per tant, jo no ho soc. Però no passa res, perquè a vegades és com que, a mi me fa molta gràcia això, perquè és com si te desmillores, saps? Com si et devaluesses per dir jo no soc artista. És difícil dir qui soc, no? Jo tinc el mateix valor que una persona que és artista, saps? No tinc cap necessitat de ser artista. A tu et ressona més dir jo soc creativa. És que no soc artista. Llavors, com no ho soc, soc una ment creativa, tampoc no moltíssim, però soc inquieta, faig coses, experimento coses, però ja està, no soc artista. Com te relaciones en l'èxit? En lo? En l'èxit, en l'haver triomfat. Perquè hi ha molt aquesta cosa de... Has de sortir del poble per a triomfar, no? També en aquesta consciència de portem al poble les persones de fora perquè reconeixem més l'èxit en aquesta gent. Jo trobo que el del triomf és una cosa que s'ha de mirar sempre des de la part més humil, que és, primer, què és triomfar? Què és triomfar per a mi? Què és per a tu triomfar? Perquè el que sigui per a una altra persona o el que aquella persona projecte sobre mi no està a les meves mans. Per tant, per a mi triomfar és treballar d'algo que m'agrada, no sé, tindre la meva gent a les voltes, tindre amics, tindre un lloc on estar, tindre la família que està bé. Per mi el triomf és això. Està envoltada de persones... Està envoltada de persones a les que admiro, i enriquir-me i ja està. Per mi és això, és aixecar-me feliç i girar-me feliç. Aquí baix, el món de la cultura, a les zones més rurals, no era algo que s'estilés molt, no? Hi havia algo més d'ofici, no? Les dones se juntaven per a confeccionar coses, però no anaven potser a veure espectacles. No, bueno... Per a què mos juntàvem? Sí que devien llaure en aquella època, els teatrillos i aquestes coses, segur que estaven, no, segur no, de fet estaven. Que no hi havia el que hi ha ara, per supost, però és que ara hi ha molt perquè hi ha moltíssima gent que surt dels pobles per tornar als pobles. Està molt relacionat també en el tipus de societat que vivim i este mercat de consum que és tot molt productiu, no? Abans no hi havia aquesta rapidesa en les coses. Mos sentàvem
I xerràvem abans, no?, del temps. El temps només no era per a produir. El temps era... Bueno, el temps era meditatiu, clar, també. Perquè, bueno, també jo penso que ara comencem una miqueta a recuperar aquesta idea del temps, no? Los dos déus del temps grecs, que són Cronos i Kairos, i Cronos és el temps lineal i, per tant, productiu, i si és productiu ha de ser ràpid, i a la contra està Kairos, que és el temps qualitatiu, no quantitatiu, que és Cronos, sinó és el temps qualitatiu, el temps que tu estàs fent alguna cosa que et porta a un altre punt, que no és producció. Claro, dintre del teu terreno també, com el fast fashion ara és, bueno, ho tenim ja de fa molts anys tot, Zara, aquí un consumisme extrem, no? Però ara ja hem passat a un altre punt que és l'ultra fast fashion, que és Shein i Temu. Això costa moltíssim. Com ho integres, això? A la gent que tinc al Corte, amb moltíssima gent, i te diré que trobo que els que ara tinc, bueno, no sé, ara tinc gent jove que és com més tranquil·la, però jo te diré que tinc gent que els ha costat molt entendre que una peça és una cosa que no té temps. Que pot passar que arranques una peça i que la facis en dos classes o en 3, però que en pots agafar una que et dure 2 mesos. I la gent se fica realment nerviosa i li has de baixar i li has de dir, un moment, saps? Que això té un temps. Això si ara s'ha de desfer, se desfà i refem. Llavors la gent és com, hòstia, és que ja porto 2 dies en això. Bueno, vens en això, Bueno, és que tu acabes de dir això i la meva reacció és com, que cert i quina oposició a tot el que dic, perquè en realitat una peça jo la demano un dia i l'endemà la puc tindre a la porta de casa meva, no? I no és així. Hi ha molta gent que torna a observar molt lo sostenible que són les coses, la qualitat que tenen, no? Això és una mica el que tu treballes aquí. Clar, perquè jo trobo que ja és important que ens donéssim compte de que consumir d'una manera desaforada no va a cap banda, ni te fa més feliç, te donarà tot el plaer del món, però felicitat no te n'aporta gens. Un plaer molt immediat. Clar, i llavors, al final te fa feliç tindre algo que tu... Que li dones un valor, no? Que te transmeti algo, que digui algo de tu. Aquí a lo Corte, què fas? Explica'm este projecte. Aquí a lo Corte fem classes de corte i confecció, com tota la vida, d'aprendre a patronejar. Hi ha gent que no vol aprendre a patronar, pel que sigui, és gent més gran o així, però, si no, la gent aprèn a fer patronatge i a tallar i a confeccionar. Qui es junta aquí? Tinc gent de totes les edats. De totes les edats, Sí, perquè tinc gent Clar, és que t'imaginaries potser més una franja. Des de 75. És que no sé tampoc les edats exactes. Saps què passa? Que al final, quan t'adjuntes en un munt de gent, tu perds la noció de les edats. Això passa amb els amics, també, no? Arriba un moment que penses que tots tenen la teva edat i cada un té la d'ells. No sé, però segurament estic entre 75 i 20, o 22, no sé. Bueno, Déu-n'hi-do. La franja és molt gran. Quina essència, dius, pensaries que comparteixen aquesta gent? Jo trobo que és la necessitat d'aprendre no d'aprendre a fer alguna cosa per tu mateix, perquè al final ja aprenem tot el rato, no? A cuinar, a no sé què, hi ha un munt de coses que estem aprenent tot el dia, sinó a realment aprendre un ofici. Jo trobo que és més el d'aprendre un ofici, que al final és una cosa que ho porta tothom dins, que és com aquella necessitat d'aprendre alguna cosa que no tothom té possibilitat d'aprendre, perquè a cuinar tots tenim possibilitat de cuinar, perquè tots tenim una cuina i tots cuinem. Millor o pitjor, però bueno, ni que sigui aprendre per a fer una truiteta. Però clar, això no, això demana un espai, demana que t'ensenyen i
no sé, jo trobo que la gent també, una altra cosa també és la sororitat, Esta cosa d'ajuntar-se moltes dones... És molt curatiu. Parlar, és molt curatiu. Aquesta cosa circular, no? Sí, de fer alguna cosa... De poder... No sempre se parla, i no tothom parla dels seus problemes, ni tothom parla de la seva vida, però sí que passen moltíssimes coses, i de cop hi ha un dia que algú està molt fet pols, i ho notes, i bueno, i a vegades és un altre tipus d'acompanyar. Sí, i explica que li passa algun problema, i allí està la resta de la gent o per escoltar, o per... A diferència d'esta cosa autodidacta, no? També molt relacionada amb aquest sistema productiu de jo me fico vídeos a YouTube, jo aprenc sol, no hi ha com... M'estàs molt orgullosa, no?, de fer aquestes coses sempre sol, sempre aquesta individualitat. I al final passes coses i transites moltes coses també quan ho fas acompanyada i en gent. Tot i, com dius tu, jo puc no estar parlant del que me passa, però puc estar passant-ho en tu i reflexant-ho també en una altra cosa, no? Clar, llavors això, que al final tu sents, no? I igual no tens ganes de parlar de tu, però estàs sentint, i al final mal de mucho consuelo de tontos, no? I això és així, llavors veure que els teus neguits són els neguits d'altra gent, bueno, i a més se comparteixen un munt de coses, se comparteixen, jo sempre dic, receptes de cuina, problemes sexuals, problemes emocionals, problemes... tot. Tot. Sempre, hi ha vegades que més, hi ha vegades que menys, hi ha temporades... Com no de tindre valor aquella peça, no? Quan he passat tot allò mentre la feia. Mentre estava allà. Claro que sí. Sí. A banda de Lo Corte, tens un altre projecte que es diu Lo Fil de la Vida. Mos parles una miqueta d'això? Lo Fil de la Vida és un projecte que naix per la necessitat meva d'aprendre a bordar. I bueno, i en veritat, no són només classes de bordat, sinó que són classes són com tallers on ensenyem que bordar ha de transitar o sigui, que lo xulo de bordar també és que transite per un munt de moments, i llavors apareixen en els mantels, quan comencem a fer els mantels, cada un explica la història familiar a través d'un mantel, no és, ui, bordo només plats com Sara Espeute o aquesta gent que només borden platerets i menjars i tal, sinó que al final és que tu pugues explicar la teva història damunt de teixits que venen de ser llençols molt antics, per tant han passat altres vides, altres famílies, han vist possiblement morir i viure i nàixer, saps? I arriben a les teves mans i llavors allà arranques ja el moment de transformar-ho, de portar-ho cap a tu, allò ja porta un munt d'històries explicant i tu expliques la teua. I fas un mantel, molta gent, el dels mantels no ho entén perquè és com, hi ha un mantel si després és un rotllo perquè els has de rentar. Mira, saps, al final totes les coses demanen una miqueta d'amor. Al final tindre una parella també demana una miqueta de voluntat. Un cuidat. Demana voluntat. I tindre un gos demana voluntat. I un gat també. I per tant, si has de rentar un llençol, un mantel, doncs lo rentes i ja està. I llavors, també hem d'aprendre a ficar carinyo a un munt de coses, no? I el dels mantels és molt xulo i a partir d'aquí van anar apareixent un munt de coses. Primer els mantels, després els tovallons, cada un també hi ha gent que utilitza els tovallons per explicar històries o per receptes. És que me sembla que hi ha algo com molt poderós en agafar algo que ja porta una història i materialment filar-li una altra. Bueno, perquè al final és el xulo de quan... És com la meva història ara també estarà aquí. Claro, de filar històries, d'anar trencant les trames d'una per arrencar en una altra. Al final és el xulo de bordar. Bordar té un munt de paraules que tenen a veure en el món literari, tot el rato. Llavors, el xulo és això, per això es diu lo fil de la vida, que moltes vegades la gent no ho entén i fa, ui, bordar, i fas, no, però és que no és bordar, és més que això, no? Una mica de... Jo he estat aquí i estaré quan no estigui... Bueno, els dibuixos de Lola, les cartes que li escrivia el Ratoncito Pérez, no sé què... Llavors és tal qual, és el tras d'ella, saps? No és el meu tras, és el tras d'ella, de quan era petita, perquè ho traspassem, perquè ho imprimim, perquè se passen els dibuixos originals a superfícies i a llenços
antics, bordem respectant els dibuixos s'entenen en un originals. altre conjunt. Claro, també, és una altra no? cosa, Viuen d'una altra manera. Clar, agafar una peça de roba d'algú de casa vella i ser capaç de fer mendings, no? Si té 2 forats, fem un mending, un sorgit, ¿vale? Per exemple, el dels sorgits és superxulo i ara també està la cosa aquesta de recuperar, no? Una peça se te fa un forat, fas un sorgit en fils de colors i aquella peça de cop guanya molt de valor. O sigui, ja hi ha un munt de botigues a Londres, per exemple, i a París, a les grans ciutats estes de la moda, on tu t'entres a comprar un jersei i després, una vegada al mes, allí hi ha una persona que està fent mendings perquè tu tens una peça bona i se t'ha fet un forat i hi ha gent que compra ja peces d'estes perquè tenen un valor. Quan més forats i més trencats portes i més recuperada està la peça, més valor té. Ara, quan hem recuperat una mica lo de la segona mà, no? Les coses de segona mà, i ara ja és vintage, no? Han passat que compraves a Humana coses molt barates i ara ja és... Compren a Humana les persones hipsters i ja tot allò puja, no? Hi ha com una cosa de tornar a aquestes coses antigues convivint en un fast fashion increïble, com hi ha una batalla, no?, aquí, en el món dels teixits. Al final no passa res, que la moda té que existir, existeix i que vagi fent, però sí que és veritat que hem de prendre consciència, no tant per lo que és ja només la moda, sinó que al final hi ha un munt de productes, que és que vingui de molt a lluny tot, bueno, tot, no? La manera en què es confeccionen, se confecciona, en què s'exporta, s'importa, tot això hem de frenar una miqueta, perquè si no mos porta a algo que no és gens bo. Abans m'has dit una cosa que ja se m'ha quedat gravada per sempre, que has dit que una cosa al calaix no té vida i està morta allí. Claro, per això que, bueno, lo dels mantels, no? Quan a vegades la gent me diu, és que, claro, no, jo, per exemple, jo porto una americana de mon pare que vaig traspassar els dibuixos de Lola a baix, a les vores, i els vaig bordar, i són 3 generacions en una peça, no? I això és molt xulo. Llavors, a vegades a la gent li fa temor perquè és com, i si la destrosso? I si agafo un mantel de ma iaia que ja té uns bordats que a mi no m'agraden, però podria agafar i tallar-la i fer un pareo meravellós, o fer una jaqueta... Que a vegades mos dol, no? No toco això perquè... Ai, si ho trenco... Mira, allí on està no fa cap servei. O sigui, està morta, està malalta. Saps? La peça allà està malalta. Més val o la mates o li dones una segona vida. El que no pot és estar allà guardada, passant anys, sense complir la seva funció. Saps? Per tant, està malalta, està allà. I se li ha de donar, això, o se l'ha de matar o se li ha de donar vida. Una càrrega molt emocional, no? Claro, quan expliques això jo veig els mantels de ma iaia, no? I els veig allí al meu calaix com... És un regalo que m'ha fet ella, no? I d'alguna manera modificar-ho fa com un oix aquí, ai, però és veritat. És una manera de que seguisca vivint en mi, a la meua manera, no només a la seua. Varietés a les cantonades. Varietés a les cantonades. Anna, per acabar, vaig a fer-te una tirada de preguntes ràpides, així que t'agafes sense pensar. Una, què tens al calaixet de la tauleta de nit? No tinc tauleta de nit. No tens res? Bueno, no tinc calaixet. Damunt de la mesita? Tinc una lampareta, una botella en spray d'aigua pel gat, quan se porta malament, i tinc l'iPad. Vale. Què fas quan ningú et veu? Tia, doncs un munt de vegades me quedo com penjada, així, sense pensar en res, i així, sí. Què li diries a l'Anna de 10 anys? No sé, que s'ho prengués en calma, que les coses venen i venen les que venen, i si no,
te reinventes i vas fent i sobretot pren-t'ho en calma. Un objecte que t'acompanya a totes les mudances. Un objecte que m'hagi acompanyat totes les mudances, n'he fet moltíssimes, però així de l'estudi, les estisores que em vaig comprar quan estudiava. Vaya tisores, Això no serà sang. No, és rotulador roig, perquè aquí a classe, a vegades, quan estan aquestes tisores pel mig, la gent va agafar-les i perquè no les agafen, no faci repelús, vaig fer així perquè tinguin aquesta sensació. Perquè tinguin aquest efecte, no? Tim Burton. Però sí. Un pla ideal de cap de setmana. No fer res. No fer res. Buf! No fer res. No puc estar més d'acord. Defineix-te en 3 paraules. Impulsiva, positiva, freda. Lloc preferit de les Terres de l'Ebre. És preferit meu. No el pots triar? No, sí, però no el dic. Ah, vale. Quedarà per aquí. Sí, després, si no, les coses sempre és com... Si les dius o les ensenyes, va tothom i deixen de ser especials. Anna, moltíssimes gràcies pel temps compartit aquí juntes i també per ser un exemple de persona que ha tingut èxit en el món creatiu aquí a les Terres de l'Ebre. Tu no ho saps, però tu ets un referent. Bueno, doncs, vale, perfecte, moltes gràcies a vosaltres. A tu. Bueno, gent, jo no sé vosaltres, com esteu? A mi m'han agafat unes ganes d'agafar els mantels de malla i començar-los a retallar, que soc contento. Vosaltres com aneu de cosir? Igual que jo, no? Suposo, tranquils, no patiu. Les coses s'han de fer en calma. Si algú heu tret d'esta entrevista, és just això. Ens veiem al pròxim episodi de Varietés a les cantonades. Que t'ha emocionat?